D'ençà que es va reactivar aquest mercat a través de la incorporació de paradetes que venen menjar, begudes i productes de la terra, l'èxit ha estat garantit. Sobretot els divendres i dissabtes, per aquí passen molts ciutadans que aprofiten que fan la compra i prenen també qualque cosa. Animar algú dins molt perquè molt està molt aturat, l'hivern és molt avorrit i almenys així per molt la gent s'anima. Sí, bastante bien. Mucho un verano bastante agradable y con mucho movimiento. L'objectiu de l'Ajuntament amb aquesta iniciativa va ser dinamitzar el comerç, especialment a l'hivern, quan hi ha negocis que tanquen. Ara, però, acaba el termini de les concessions i s'ha convocat un concurs obert a tothom que ja tingui experiència en el sector alimentari per optar a una de les 11 parades. Primordialment que s'acrediti que els qui vulguin accedir en aquestes parades demostrin que tenen una experiència dins el mercat alimentari o gastronòmic amb un any d'experiència i, òbviament, com que és un plec amb unes concessions, doncs les persones que ofereixin més seran les que tindran dret a les diferents pujades. Les parades comparteixen recinte amb els peixaters que aplaudeixen l'experiència perquè donar vida al mercat, però voldrien que tinguessin el mateix horari. Us dona l'opció que la gent s'endugui peix i ho cuinin davant o s'ho mengin en el moment, està molt bé. Home, d'estar buit que hi hagi una mica de moviment. Està bé, perquè dona ambient i veus que hi ha molt ambient. El cànon mínim anual per cada parada durant els dos primers anys és de 960 euros anuals i la concessió serà per 10 anys.